he de defensar, tot i que el Dani també és, diguem... Vostre. Nostre. És vostre. És de tots. És vostre, eh? Sí. El Xavi potser en aquest cas ho és una miqueta més. Aquests dos xicots que veus jugant aquí sí. van quedar sotscampions del món. Junts. Això no ho sabies, tu? No, no. Sí, van jugar... Doncs mira que em miro i em preparo les sí, sí, transmissions sí, sí. i tal, però això no ho sabia, van, és molt bona aquesta Van dada. Quedar sots campions del món de billar a tres bandes per equips ja fa uns quants anys. I bé, bueno, és això que tenim. El Xavi, entre altres coses, ha sigut campió d'Espanya, ha tingut sis medalles en campionats d'Espanya, guanyador de dos Opens nacionals... Quatre campionats de les seleccions autonòmiques, perquè, clar, no podem oblidar que ha defensat l'escut de la selecció catalana. Està bé. Tres campionats de Catalunya, sis Opens de rànquing català, vuit lligues catalanes, una Copa Catalunya, medalla de bronze a una Copa d'Europa per clubs... Bé, és un històric, li podem dir així, que no gran, un històric del billar català no, i nacional, català i estatal. Atenció, perquè comença a carburar el Dani. El Dani. És la tercera, la segona entrada és la tercera carambola de Dani Sánchez, un endú, Xavier Minguell. Ha tirat un bricol que toca a l'última banda, toca abans banda, que vola. Una voltada, traient el retruc per amb un doblec. Perfecte, perfecte, magnífica. Magnífica aquesta... Una voltada. Aquesta carambola. Després, quan avanci una miqueta més al partit... Què ens comentaràs? T'explicaré una coseta d'un rècord que té en Xavi. Clar, però pensa que com a companys d'equip viatgem junts. Viatgem junts i passem un munt d'hores junts. I hi ha bastantes anècdotes, però n'explicaré una en especial. Molt bé, molt bé. Aquí veiem una voltada que malauradament... Ah, materials nous i bé... I tu sembla... com ho veus, això? No, és una qüestió de sensacions. Això seria com el beisbol va fer aquest canvi, sí. De la fusta al carboni, sí, no? I... O l'esquí en el seu moment. O... Sí, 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 bé. O altres esports fins i tot. Sí, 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 a veure, tot és acostumar-s'hi. Jo prefereixo, la veritat, prefereixo la fusta, però diguem clàssic. Clar. Potser no hi he tingut... contacte massa de temps per valorar-lo, que tenia tendència a ficar-se al forat. Sí, sí, de fet, la manca de públic, clar, en billar possiblement és menys important, no? Però... Pel silenci. Sí. Pel silenci mentre sí. estira, però després hi ha aplaudiments, tot i clar, que nosaltres som friquis i aplaudim i aplaudiu amb el clac de dits. Sí, correcte, però... tot i això, clar, el fet de no veure públic, això també és important. Bé, de fet, això en molts esports, déu-n'hi-do, això. Quina bola. Oh, oh. Sí, sí, quina potència, eh? Sí, sí. Tirar un doblec amb poca bola perquè la vermella no vagi sobre l'altra. Impressionant, igualment, eh? I sí, la bola blanca tenia vida. És la sisena. Bé, el que ha fet la manca de públic en molts esports és que hi hagi resultats sorprenents. Sí, molts, que no es donarien... Sembla que tots dos equips siguin de fora, no? Exacte, no? La voltada. Dues. Aquesta és la vuitena entrada i és la setena carambola en total. Dues en aquesta entrada per ara de Dani Sánchez per dues només de Xavier Minguell. És a dir, el Dani dominant per ara amb una certa claredat aquesta partida, aquesta semifinal. Recordem, Antonio Montes ja ha classificat després d'haver superat contundentment amb una gran partida a Saúl Corro, el mexicà. Quantitat de bola, dominant, que ben tirada. Tres. Quina enveja. Tercera, sí, sí. Amb un cop molt suau. Fa un cop impacte amb la bola vermella, fa una corbeta que li fa agafar l'angle perfecte i rotació. I la vermella passa de forma buscada, passa per la corbata. Una finet, una cabanya, busca aquí el racó a les tres bandes. Quatre. Quatre, ja, eh? Fixa't que la blanca, sí. on s'ha posat, sí. és una bola que ell tira així, ni més fort ni més fluix, perquè ell el que busca és una col·locació, una bola senzilla a la propera que tiri.
Clar, clar. Doncs jugarà... tu 4, amb aquesta sí. entrada. La voltada, tres bandes justes. Aquesta també hi va, evidentment. 5. Arriba a les 10 ja, eh? Ha arribat a les 10. Sí, noi, aquests jugadors sí. en qualsevol moment... Que fàcil que sembla, oi? Sí, sí. Que senzill. Dius, ah, mira, Déu-n'hi-do. Veus com va la partida quan els jugadors estan asseguts? Bueno. Les rostres de decepció, de... No és... En Xavi no és un jugador que mostri... que li sigui massa fàcil mostrar emocions, mostrar emocions quan està jugant, m'entens? Una voltada, cinc bandes... Impecable. Sí. De fet, a veure, a tots ens afectaria jugar aquí, que ens estiguin gravant les càmeres i tal, però jo no li veig, de moment no li veig la cara ni neguitós. No, tensió no, jo crec que... aviam, ell també imagino que el Xavier sap... I amb desena entrada, 3 caramboles Minguell, 11 Dani Sánchez, que completa ell l'entrada. Està tirant això perquè si tirés una voltada no hi ha manera de treure el retruc de la blanca contra la vermella. Perfecte. Una, sí senyor. Nicol recolzat per la banda llarga. 12a. Molt bona. Que fa que la taula perdi el rendiment de llargada. És curiós. Sí, i nosaltres al club a vegades hem estrenat boles i les hem netejat amb paper de diari per treure'ls la capa aquesta de... com un petit film que tenen a sobre de silicona. Saps quin esport? Magnífica, quin esport? Aquesta. Sí, sí, extraordinària. Bé, tornem-la a veure. Poca bola, molt poca bola, veure, sí. I surt com un coet, això, sí, un doblec. Sí, sí, sí. Saps en quin esport... tenir pilotes noves té una importància capdalt? Pilota basca. Sí? I el tennis? Absoluta. El tennis també imagino, però jo domino més la pilota basca. I en pilota basca és transcendental. Mare de Déu. Les pilotes les han de tocar tots els jugadors abans no es posin en joc. I han de donar la conformitat a la pilota. Tant amb mà, dues, sobretot amb mà, però també amb cesta. Aquesta bola, el Dani ha carregat de bola un atac brillant, però fixa't lo a prop que passa... el retruc. Li ha demanat, així, suaument, li ha demanat disculpes a en Xavi. Això, passar el retruc aquí... una miqueta amb desafecte. I bé, bueno, no ha sortit com el Xavi pretenia. Saúl Corro mirant atentament. Passe bola. Una. Ara sí que ho he dit, passe bola. Sí, passe bola. I així no tocarà el crustó. A buscar el raconet. Així no tocarà el crustó. Aquí tenim... molt poca atacada, no fos cas que fes curva, llavors canvies l'angle. Sí. Està el seu rostre, com ha clocat els ulls. Sí. Sí, però vaja, està a la partida, eh? És... i tant que està. Un dels seus forts són els bricols. Una. Sí, sí, en sèrio, eh? Tot sí, el sí, tema sí. aquest de sistemes i tot això... ho domina. Se li dona molt bé, molt bé. Molt bé. Una voltada normal. Que ha de passar el retruc. I li queda una altra voltada. Treu el retruc per quantitat de bola. Dues. Dues. I la blanca a situar-se. Correcte. 17 ja, eh? No s'ha... atabalat gaire després de la reacció contundent de Minguell. No, no. Arribant a superar-lo amb el nombre de caramboles. I ara torna a tenir la davantera, per dir-ho d'alguna manera, en aquesta partida. Treu el retruc per la quantitat de bola. I ha fet una miqueta de curva, molt poqueta, no calia. Simplement s'havia de controlar el retruc de la vermella. 3-18. Tres bandes justes. Som a la 14a entrada. En aquests moments, 18 per
14, Dani Sánchez al capdavant, que és qui ara mateix... No. 3. 3, queda amb 3 amb aquesta entrada. Ha anat una mica massa al racó. Un porta un guix de color marró i l'altre porta un guix de color blau. Sí. El del Dani és blau i el de Xavi... Ja ho veureu quan enfoquin el primer pla de la virolla i de la sola. Una. Ara 3 entrades al Xavier sense anotar i, en canvi, el Dani va fent. Ara aquesta és la 19a. Bueno, igual que abans el Xavi ha fet la tacada d'avui... Exacte, pot fer... En pot fer més. En pot fer més i tot. Una volta... Ai, una cabanya forteta, obviant una miqueta que les boles quedin com vulguin. A tirar una cabanya una miqueta dominada, cap enrere, a buscar el racó. 3. 3. Doncs ja està en 21, eh? Sí, sí. 21 perquè... Ah, li està costant més de notar. Aviam el Dani. Aquesta bola és una voltada clàssica. Ha de treure per quantitat de bola. Una. Una. És la 22a carambola. Aquí perfecte, es veu perfecte aquí. Magnífic. Va tirar envoltades. No podem dir que... Dues. Que el joc sigui massa difícil. El que passa que aquí el mèrit està amb que si te'n trobes una, està molt bé. És seguir-te-les deixant. Clar, clar. Per poder... Per poder anar tirant boles senzilles i... Tres. Veus aquesta mateixa, la blanca, l'ha tocat tan fina perquè no marxés d'allà, d'aquella zona, i pogués tenir una altra voltada. Ja en portem 3. S'enfila els 24, eh? Per 16, el Xavier Minguell. Ara està agafant una bona atacada, eh? Sí. 4. La blanca ha fet el recorregut de tota la taula per posar-se, bé, al lloc on el Dani ha triat. Perfecte. Ja ho hem dit en altres ocasions, el Dani té un atac diferent. No sé, sona potser una mica d'allò dir prodigiós, però realment és envejable. Home, ha de ser-ho, perquè si no, no ets dels millors del món. Aquest esport té... Quantes fitxes federatives deu haver-hi arreu del món? Milers i milers i milers. Home, i si incorpores les de Corea i les dels països orientals, que allà juga tothom... Sí, sí. Clar, clar, és que és això. No, té un atac fora de lo normal. En tu 5, eh? 5 bandes, bueno, 4 bandes en aquest cas. Hi va, hi va, hi va. Perfecte. 6. 6. 27 ja, eh? 27 a 16 ara mateix. Amb 17 entrades. Amb 17 entrades. No és una exageració, però va sumant, va sumant. Ja ho firmaria jo fer-ho cada dia. Home, ara sí que m'has fumut. Déu-n'hi-do. Ja. Un passe bola. Sí, una. La mateixa d'abans. La 21a entrada, aquesta, eh? La bola dominada, amb bastanta rotació. Una cabanya, molta rotació. Potser massa. Dues. Dues? La llapat. Però per molt poc, eh? Molt poc, molt poc. La 29a. Els punts aquests... que tenen les boles. Aquí tenim la jugada repetida, sí. Ajuden a... Aquí, res. S'ha vist una miqueta. S'ha vist. Dues. No ha passat abans, però ha passat ara. Sánchez.
tocat massa quantitat de bola i he sortit. Una. Tocat a tres bandes justes. Aconseguit. Arriba a les 30, eh? Arriba a les 30 Dani Sánchez. Veient la reacció de Xavier Minguell amb aquesta tacada de 5 que ha fet en aquesta 24a entrada, completant aquesta entrada ara, en du 30 per 23 ara mateix Xavier Minguell, Dani Sánchez. Caram, déu-n'hi-do, quina bola. Una... Quina bola, canvi d'efecte amb Rambercé. Ara veure, canvi d'efecte a la primera i Rambercé aquí. Atacada de forma magnífica. S'ho repensa, Dani Sánchez, aviam. Fem una tira voltada, amb molta quantitat de bola. Buah, aquest cop és bestial. La bola surt amb una rotació increïble. Mira, mira com la va buscar. Sí, sí. Aquestes dues bandes. Sí, molt bé. Dues en aquesta 24a entrada. 32 en total. Per Dani Sánchez, magnífic, eh? Magnífic, no, no. És increïble. L'aritmètica aquest és, de... sí, sí. És una pura meravella, eh? És una pura meravella. Aquí tenim com... Acaba contactant per aquesta segona carambola d'aquesta entrada. La voltada que treu el retruc per poca bola. Aquesta també diguem, hi va. L'aparta, prou. La toca pel lloc bo. 3. 33. Ara mateix. Una altra repetició d'aquesta magnífica execució de la carambola. He tocat més bola de la que pretenia. Tens tota la raó, sí, sí. Dues bandes. Dani juga... Aquesta és maca. Banda llarga, banda curta, bola blanca, torna... i bola vermella, tres bandes justes. Bonica. Fina. Sí, senyor. 35a. Li quedarien 5 només a... Això mateix. A Dani Sánchez, i en canvi molt més allunyat, i en queden 15 a... De darrere. La mà que empenya el taco, sí. Si no té una consistència, sí. Surt com un cop tou. És curiós. Llavors no agafa la rotació que agafa. Bueno. Però a vegades passa quan no estàs concentrat o a vegades passa quan estàs nerviós. Una mica pressionat perquè, clar, insistim que Minguell té possibilitats de guanyar aquesta partida, és evident. Passa el retruc per la corbata. Una. Perfecte. 36. Li en queden 4 només. Li en queden 4. Som a l'entrada número 30 d'aquest trofeu Ciutat de Barcelona. En aquesta semifinal entre Dani Sánchez i... Llavors, a l'agafar la curta, l'angle ja et ve canviat i no... I, diguéssim, fa gran el forat, perquè ens entenguem. Correcte. Queda amb 31, eh? Voltada, 5 bandes. Això hi va. Una. I tant. Manquen 3. 37, efectivament. Hem sentit el Jordi dient que manquen 3. Manquen 3 perquè el Dani guanyi o li faltarien 9 al Xavier Minguell, que insistim que això no ha acabat, ni molt menys. Ni molt menys, tot i que el Dani... Era una voltada... Dues. Bé, dues. Falten dues. Dues només. Només dues. 38. És curiós perquè les tacades importants les ha fetes el Xavier Minguell. Però
el Dani ha anat sumant. Sí, sí. Pràcticament amb totes les entrades. Sí que ha tingut el que porta 3 sense anotar. Bé. En necessita 2 per guanyar, però bé. És que res, la posició és factible perquè és una volta de 5 bandes. Si passa aquest retruc, que ha passat bastant passat, a prop, sí. Però aquesta bola no es falla. Una. 39 a 1. Només a 1. Vaja, crec que el retruc l'ha passat bastant bé, no, Miquel? Uf, no sé. No, però si tu dius... No, és que han anat les boles tan ràpides i a mi m'ha semblat que ha passat a prop. Bé, no sé. Bé, en qualsevol cas... S'havia de passar així, vull dir, ja està clar. Està clar. 39, a 1, a 1. Si fa aquesta carambola, Dani Sánchez de la final. A veure. Si no la fa, gran oportunitat per Xavier Minguell. És incòmode la posició. Molt, perquè sol pots atacar des d'una alçada... O sigui, a l'estar tan a prop davant de la bola groga, no tens la possibilitat de tirar des del que et dona la banda fins al sota. Sembla que juga... No sé. Bricol. Bueno... Dues. Sí! Impressionant! Es disculpa. Impressionant. Impressionant final. Es disculpa perquè ha sigut... Sí, ara ho està comentant. Sí. Però és impressionant. Explica'ns-ho. Es veu la bona relació sisplau, entre ells. Sisplau, ja, evidentment. A veure, tira bricol. Tira un bricol que ha d'aixecar el taco, li ha de fer una curva, és complicadíssim arribar a la bola blanca, però un cop arriba a la bola blanca té retruc, no va, sinó que la fa per la banda... Ostres, o sigui, és impressionant. Pam, aquí aniria, però la blanca li dona l'empenta i la fa per banda. Va. I arriba, és impressionant. Un cúmul de situacions afortunades en aquest cas, és però bé, impressionant. Mira, és el que hi ha. Després, com tots dos... Fantàstic, fantàstic. Home, és una...